La valoració és molt positiva, la veritat és que hi ha hagut molts nens, estem molt contents de les activitats que hem pogut fer, estem contents de que hagin pogut venir jugadores i jugadors del primer equip, i una setmana molt positiva, la veritat. Bueno, la veritat és que hem estat aquí 4 jugadors del primer equip masculí i 5 del femení i la veritat és que hem passat un bon matí, ens ho hem passat superbé jugant amb ells. Hi ha tant nens com nenes, nens de, sembla que hi havia de 4 o 5 anys fins als més grans, i veure'ls tan il·lusionats, fent-nos preguntes, veure la cara que se'ls ha posat quan hem arribat, doncs bueno, també ens dona una alegria a nosaltres i la veritat és que hem passat un matí molt divertit. I un matí diferent, mira, estem suats i tot dels partits que he fet amb ells, així que bé, un matí agradable amb tots els nanos de l'Europa, que molts els coneixem ja que venen habitualment a veure en els partits del primer equip, així que bé, content d'haver compartit amb ells doncs un matí de futbol aquí al Nou Cerdanya. En un mig camp hi havia 4 equips, i a l'altre mig camp hi havia altres 4 equips. L'espai és molt gran, els grups no es poden barrejar entre ells, rentàvem mans abans d'esmorzar, després d'esmorzar, a l'arribar al matí prenem temperatura també i al marxar tornem a rentar mans, perquè tenen les mans negres de jugar amb el cautxo.